Benvinguts al Temps Afegit, el programa de futbol del Canal 21 que us acompanya tots els dilluns a partir de les 10 de la nit. Avui us oferirem algunes notícies futbolístiques i entrevistarem a Emma Ortiz Bel, que ens parlarà del seu llibre Unió Esportiva Remolins Vítem, la il·lusió d'un poble. Comencem! I comencem explicant-vos que l'Auditori Eus Escafe d'Amposta va acollir un acte dijous passat en el que Juan Carlos Unzué, exporter del Barça i segon entrenador amb Luis Enrique, va parlar de com és conviure amb l'ELA. L'Auditori Eus Escafe d'Amposta va acollir un acte en el que Juan Carlos Unzué, exporter del Barça i segon entrenador amb Luis Enrique, va parlar juntament amb Siscu Morell de com és conviure amb l'ELA, malaltia que li van diagnosticar fa 2 anys i mig. Pues no es sencillo, primero porque, bueno, cuando te diagnostican una enfermedad incurable y con una esperanza de entre 2, 3 y 5 años de vida, pues no es la mejor situación de tu vida, ¿no? A partir de ahí, en mi caso, bueno, yo digo en muchos momentos que para mí la palabra clave y me salió de forma natural es aceptar también la ELA como parte de mi vida, ¿no? Es algo que yo ya no podía controlar, que yo no podía cambiar, y por suerte para mí, bueno, la acepté desde ese primer día, y lo que me ha dado la posibilidad es de, bueno, de vivir esta situación complicada de la mejor manera posible, ¿no? Sobre todo en el aspecto mental. A nivel físico, en mi caso, pues lo que te va haciendo es ir limitando poco a poco. Por suerte para mí también es de una progresión lenta. Unzué, el qual té el suport incondicional de la seva família, vol donar visibilitat a la malaltia i parla de la procedència dels recursos per lluitar contra ella. A ver, los doctores me dicen que en los últimos años ha mejorado y ha aumentado la investigación en España en relación a la ELA, pero desgraciadamente hay un estudio que nos dice reciente que del 100% del dinero que se destina en este país a la investigación de la ELA, el 80% es dinero privado. En la jornada viscuda en Posta també van participar, entre d'altres, Dani Rosinés i Xavi García, que van explicar el projecte solidari Upside Down Challenge, que recull fons per a lluita contra l'ELA, col·laborant amb la Fundació Miquel Valls i amb la Fundació Luzón. Hem volgut començar en aquesta notícia que es produïa dijous passat. Ara sí que entrem de ple al repàs de marcadors de la jornada d'aquest cap de setmana a les diferents categories. A la tercera divisió, el Futbol Club Ascó va perdre per un marcador de 1-2 a casa, en el Sant Cristóbal, en el que va ser ja el darrer partit de l'any. Tot i la derrota, va plantar cara al rival l'Ascó, sobretot a la primera part. En aquesta derrota fa que l'Ascó no hagi guanyat encara a casa seva aquesta temporada. La primera part va començar amb domini dels visitants, però l'Ascó va saber tancar bé i esperar el seu moment. Al 22, en una jugada on la defensa no va estar fina, Àlex Pobes va poder marcar el 0-1. Estem veient imatges d'aquest partit. I a la segona part, els visitants van sortir pel segon gol, però en una contra, al minut 55, Genís va empatar el partit en un gran gol. Tot i això, al 66, Sergi Mestre marcaria l'1-2 definitiu. L'Ascó va acabar en 10 per l'expulsió de Mirament. Pel que fa a la primera catalana, la Rapitenca va guanyar 3-0 al Vistalegre en un hat-trick d'Oribe i segueix en la bona dinàmica. La Rapitenca no va poder acabar de millor manera l'any, superant el Vistalegre per 3-0 gràcies a un hat-trick d'un inspirat Oribe. Només començar el partit va arribar el primer gol del conjunt del Montsià i amb l'1-0 es va arribar al descans. A la segona meitat, Oribe va marcar 2 gols més als minuts 59 i 80, sentenciant el maig. Ara mateix, la Rapitenca, que ha sumat 11 dels últims 15 punts en joc, és quarta amb 16 punts. Antoni Teixidor, entrenador de la Rapitenca, valorava el partit. El fet de marcar un gol al primer minut sempre dona una mica més de confiança, no? Després l'equip, bueno, aquests jugadors que dèiem que d'alguna manera es tenien que adaptar, s'han adaptat molt bé i com tenen qualitat, posen la qualitat a favor de l'equip i així ja ens va. Vull dir, jo crec que un partit bonic, agradable cara a l'espectador, amb possessió de pilota, amb el control del joc, sobretot, que és molt important, i al final un 3-0 que, bueno, que satisfeix a tothom. Després de les festes nadalenques, l'equip d'Antoni Teixidor visitarà el Borges Blanques.
El subgrup 8B de la segona catalana va viure este cap de setmana la 13a jornada. L'Aldeana segueix liderant la categoria. La 13a jornada del subgrup 8B de la segona catalana va registrar els següents resultats. L'Ulldecona i l'Aldeana van empatar a 3 gols. L'Amposta va superar el Perelló 3-1. L'Ampolla va superar l'Ebrescola Esportiva 1-0. I el Tortosa va guanyar la Sénia 2-1. Descansava el Camarles i el partit entre el Remolins Vítem i l'Atlètic Móra la Nova se va ajornar per diversos casos de Covid al conjunt moranovenc. En acabar el partit entre el Tortosa i la Sénia, el tècnic del conjunt tortosí, Guillermo Camarero, valorava el maig. Jo crec que avui bueno, l'equip en molta empenta, ho ha fet bé, s'ha sabut defensar molt bé amb el 2-1, ha sabut donar la volta al marcador i bueno, en este sentit, per els 3 punts estic satisfet. Estic content, encarem amb 2 victòries la segona volta i ara pues, bueno, tenim partits com Móra, Perelló, partits que no són fàcils, però cap partit és fàcil i nosaltres el que hem de fer és seguir amb la regularitat. Tenim bones sensacions perquè hem recuperat gent de lesió, avui s'ha tornat a fer mal Galera, però la veritat és que estem recuperant gent, efectius. Per la seva part, Juanjo Serrano, entrenador de la Sénia, parlava de la jugada que ha precedit el segon gol del Tortosa. Bé, la jugada esta, la veritat que és bastant trist el que ha passat. Bàsicament, sí que és cert que des de que el nostre jugador deixa la pilota perquè PSC pensava que l'àrbit li havia pitat falta o fora de joc o alguna cosa, hasta que ens fan els gols, doncs passen uns segons, la pilota va d'una àrea a l'altra, però bueno, això no lleva que el que han fet, creiem, i quasi podríem assegurar que ha sigut un jugador del Tortosa, doncs creiem que el que ha fet és, bàsicament, és molt poquet i que és fer trampa i bé, a mi... Espero que en el que me queda de carrera esportiva com a entrenador no tindré que defensar l'haver guanyat un partit d'aquestes maneres. En aquests moments, els 3 equips que estarien en disposició de disputar la fase d'ascens serien el líder Aldeana, que suma 24 punts, el Tortosa, segon en 23, i l'Ampolla, tercer en 21. Passem ara a la tercera catalana. L'11a jornada de la tercera catalana, el grup primer, se van donar els 2 resultats. La Repitenca B va guanyar el Benissanet 2-3, el Santa Bàrbara va superar l'Olímpic 3-1, el Roqueteny i l'Ametlla van empatar a 2 gols, l'Amposta B va superar el Godall 2-4, el Gandesa va guanyar a la Cava 1-3, precisament estem veient imatges d'aquest partit, el Corbera va golejar l'Alcanar per 2-6 i el Jesús i Maria va guanyar el Tortosa B per 1-0. No es va disputar el Catalonia Flix, els flixancos van anunciar dijous que tenien un cas positiu per Covid i tot i que el Catalonia es va mostrar disposat a jugar al partit i va acudir al camp, els riberencs no es van desplaçar a la Santa Creu, on únicament hi van anar l'entrenador i el president del club per afirmar l'acte. Ara s'haurà d'estar pendent de la resolució del comitè de competició respecte a aquest partit. Recordar que en aquests moments el Catalonia segueix liderant la taula classificatòria i ocupant, per tant, lloc d'ascens. I ara mateix l'equip que perdria la categoria de manera directa seria el QE, l'Olímpic Móra d'Ebre, que fins al moment només ha pogut sumar 2 punts. I a la 13a jornada del grup 20 de la quarta catalana se van jugar el Jesús i Maria B. El Jesús i Maria B va superar el Tivenys 1-5 i el Mas d'en Verge va guanyar el Xerta 3-1. La Cava B va vèncer l'Ebrescola B 2-1. L'Ametlla B va guanyar el Camarles B 3-2. El Gandesa B, que superava el Catalonia B 2-1. El Ginestar va golejar el Perelló 4-1. L'Aldeana va guanyar la Fatarella 2-1 i l'Olímpic B va guanyar el Sant Jaume 6-1. El partit entre la Galera i el Pinell se va ajornar per Covid a la Galera. Lidera la taula i està en posició d'ascens directe el Mas d'en Verge, que fins al moment ha sumat 33 punts. I un últim apunt de futbol femení abans d'entrar en l'entrevista, la 10a jornada de la segona catalana femenina, la Plana va guanyar els Subirats 2-1, mentre que la Repitenca va perdre 6-3 contra el Morell. Després de disputar-se esta última jornada de l'any 2021, la Repitenca és cinquena en 18 punts i la Plana ocupa el 6è lloc en 16. I tot seguit us informem d'una molt bona notícia. El Bayamón Futbol Club, entrenat pel galerenc Delfín Ferreres, ha guanyat la Lliga de Puerto Rico vencent a la final al Metropolitan FA per 2-1. D'esta manera, el Bayamón jugarà la propera edició de la CONCACAF Caribbean Club Shield i el Bayamón, recordem que forma part de la DB-7, de la qual l'ampostí Josep Gombau n'és el director esportiu. Moment ara de compartir uns minuts telemàticament en Emma Ortiz Bell, que ha publicat el llibre Remolins Vítem, la il·lusió d'un poble. Volem parlar amb ella de com està la publicació d'aquest llibre, de què ens explica en aquest llibre, i la saludem tot seguit.
Emma, moltes gràcies per estar amb nosaltres. Hola, moltes gràcies, un plaer. Bé, hem d'explicar als espectadors, als que no ho sàpiguen, segurament molts ja ho saben, que Emma fa 2 anys va cursar segon de batxillerat econòmic social al Cristòfol Despuig de Tortosa, on va redactar un treball de recerca que, com diem ara, ha vist la llum en forma de llibre sota el títol Unió Esportiva Remolins Vítem, la il·lusió d'un poble. Hem de dir que actualment Emma està estudiant el grau de dret a la URB de Tarragona. I Emma, el primer que et volem preguntar és per què vas escollir al seu moment este tema per al teu treball de recerca que finalment s'ha convertit en llibre. Bueno, va ser complicat perquè al principi m'han dit has de triar un tema i jo me vaig quedar bloquejadíssima en aquell moment. Perquè, clar, triar un tema del treball de recerca no és una cosa fàcil perquè és un treball que estires un any de la teua vida treballant. Llavors, ha de ser algo que te motive perquè, si no, estires un any patint. Llavors, volia ser algo que me motivés. I gràcies al meu tutor de recerca, Albert Aragonet, que me va posar, me va fer una pregunta i me va dir, pensa en esta pregunta i ja triaràs el tema. La pregunta va ser, què és el que t'agrada fer o què és el que t'agrada fer petita? I jo, claro, en aquesta pregunta vaig estar pensant uns dies i tot el que se'm venia al cap era els dies en què jo anava a veure el Remolins Vítem, en Mullallo, i quan ell no podia anar a veure els partits, pues, anava jo els dies que podia o si no, pues, pels resums que veia o pel diari, el que fos, m'informava de com havia anat el partit, què havia passat. I les tardes aquelles eternes parlant sobre el que havia fet el Remolins Vítem. I vaig dir, pues, mira, és una bona manera també, perquè feia uns mesos s'havia mort mon iaio, i vaig dir, és una bona manera també de recordar-lo en ell i de fer-li com un petit homenatge a l'equip que va ser quasi la seva vida. Llavors vaig dir, pues, ja està, ja tinc el tema, és un tema que me motiva, vaig quasi cada cap de setmana en aquell moment, perquè ara estan a Tarragona, és difícil anar, però en aquell moment anava cada cap de setmana a veure el Remolins Vítem i vaig dir, pues mira, és un bon tema, me motivarà i li vaig dir al meu tutor de recerca i una altra cosa que me va portar a fer-lo va ser que al moment de dir-li al meu tutor de recerca me va dir, vale, està molt bé, la motivació és molt bona, però mirem que no hi hagi res escrit, perquè si hi ha molta cosa escrita, este treball no té sentit. I al moment de buscar, sol vam trobar uns articles que havia escrit als anys 90 Enrique Viñas, i ja està, i va ser, este és el tema, i este serà el treball. Emma, i com és el pas de convertir el treball de recerca a llibre? En quin moment ho decidiu? Pues la pandèmia. La pandèmia ha fet que tothom tinguéssim com a més temps de pensar les coses i més temps de reflexionar. I justet vaig presentar el treball de recerca i unes setmanes després ens van confinar. I el treball, claro, se va quedar allí, tots els premis, tot era com molt apersonal perquè era tot telemàtic i tal. I parlant amb el tutor de recerca, després de que ens obliguessin i pues, ma mare parlant amb ell i tot, va ser com, quina pena que aquest treball se quedi aquí agafant pols, no? I vam dir, pues, quina bona manera de també hi hagi alguna cosa escrit del poble. Pues, què fem? O sigui, per què no el fem llibre? I va ser així. Llavors vam enviar-ho a una editorial, me'l van acceptar i mira, aquí estem. I aquí està el llibre que ensenyem als espectadors, eh? No l'hem ensenyat al principi, però demanarem al nostre realitzador que mos punxi aquí el llibre, este llibre, este treball de recerca convertit en llibre, insistim, fet per Emma Ortiz Bel, sota el títol Remolins Vítem, la il·lusió d'un poble. Tenim aquí el llibre, aquest llibre que ja us dic que val molt la pena. Emma, ho dius, no?, dedicat al teu iaio Joan, que jo, que sóc de Vítem i que molts anys també he anat a veure el Vítem, a fer les cròniques també en moltes ocasions, lo recordo com un dels fidels, dels fixes, mai fallava, el senyor Joan Bel, aquí, no?, als partits, lo recordo com un apassionat, realment, com dies abans, sí, no? Sí, sí, ho era. Era, o sigui, ja des del principi, ell quasi mai ha jugat a futbol, no era de jugar, però el que és anar els dissabtes a veure, o els diumenges a veure el futbol, això sí que ho tenia i era
los diumenges se dinava prompte perquè per la tarda jugava al Vítem o el que fos, ell sí que era d'anar tot arreu. I si el Vítem necessitava ajuda, mon Muñayo era el primer en donar-la, la veritat. M'imagino, Emma, que en aquest procés de fer el treball de recerca, d'editar el llibre, la família ha estat aquí també molt al costat, no? Recolzant-te, i no sé si més gent també. Sí, sí. O sigui, la família, mons pares, ma iaia, tothom. Si tenia algun dubte, ells m'ajudaven, o si m'havien de portar a algun lloc perquè tenia que anar a buscar informació, o si necessitava el contacte d'algú. Sobretot ma mare m'ha ajudat molt al moment de, al final del llibre, hi ha una sèrie de fotos que m'han anat cedint la gent que feia les entrevistes. I ma mare, com és del poble, jo li dia, mama, a veure, qui és aquest home? Perquè volia assenyalar a cadascú qui era, i ma mare i ma iaia eren les que m'ajudaven en tot. I després els meus amics, perquè a mi m'agrada el futbol i ne sé, però tots els meus amics futboleros, si els preguntava alguna cosa, eren els primers que me contestaven i m'ho explicaven i tot. O sigui que estic molt agraïda tant a la família com als meus amics que m'han aguantat durant aquest any de fer el treball de recerca. La veritat és que sí. Emma, l'exemplar, el llibre val 12 euros cada exemplar, i els beneficis els destinareu a un fi molt lloable i a la lluita contra el càncer, no? Sí, vam pensar de... El càncer també ha sigut una malaltia que ha tocat molt fort a la meva família, i vam dir, pues, per què no fem una cosa solidària per al poble, que seria escriure un llibre i pues, que hi hagi alguna cosa escrit del poble, i per què no els beneficis també els donem a una bona causa, que seria la Lliga contra el Càncer. I pues, vam decidir-ho així i pues, ja està. Centrem-nos, ens hem situat una mica de com ha sigut fer este llibre, qui l'has dedicat, a Tonia i Joan. Emma, què ens expliques? Com has estructurat el llibre, que té text i té també moltes imatges, no? També fotos i documents referents a la història del club, no? Com has estructurat este llibre? Pues, el que volíem, el meu tutor de recerca i jo, bueno, jo és el que li vaig donar la idea i ell m'ha estat ajudant en tot, era que no fos un llibre de pues, agarrar els documents que pogués tindre la Unió Esportiva Remolins Vítem i traure la informació d'allí, sinó que volia que els protagonistes de la història fossin els que participessin en la història. I volia que el llibre expliqués és molt emocional, que sigués també emocional, de lo que senten els jugadors o la gent que ha format part d'aquest equip. I llavors s'ha estructurat en això. He fet 7 entrevistes a Artur Bel, a Emili Descarrega, que porta 19 anys jugant al Remolins Vítem, a Álvaro Udí, que el Remolins Vítem no seria el que és sense ell, perquè té molta dedicació al club. També a Ximo Soler, a Joan Sabater, i crec que i era això. I també perquè pensava, moltes vegades nosaltres tenim fotos a casa que ningú més ha vist perquè les va fer, jo que sé, algun familiar o el que sigui, i s'han quedat a casa. Llavors el que volia era que els entrevistats me portessin fotos que tinguessin a casa, que també serien inèdites per a molta gent i que molta gent les podria tindre, encara que fos en aquest format de... Una persona que no vaig entrevistar però que me va cedir totes les fotos que tenia és José Viñas, que també estic molt agraïda, i és això. O sigui, s'estructura en explicar la història del Club Deportiu Vítem, de la Unió Deportiva Remolins, de la seva fusió, i ja, fins al moment que vaig haver d'entregar el treball, que és el gener del 2019, pues, de la història de la Unió Esportiva Remolins Vítem. Emma, alguna dada o dades o situacions que et cridessin l'atenció especialment en aquest treball de recerca? Sobretot perquè me'n recordo d'aquell moment, que va ser el 2011, la pujada preferent ha sigut un dels fets històrics d'este club, i me'n recordo d'aquell moment d'estar amb un iaio i celebrant-ho a tope, encara que no pogués anar al partit. I després, pues, les experiències que m'han explicat la gent que estava al Club Deportiu Vítem, perquè una de les anècdotes que s'explica a la història és que quan van tenir que fer el primer camp,
El camp està fet a un lloc on era per... O sigui, no se sabia ben bé de qui era, si de la Generalitat o del règim de Franco, no se sabia ben bé. I els joves van decidir tallar 21 garrofers i l'alcalde de Tortosa una mica més i li agarra algo. Diu, mos tancaran a tots. Aquesta és l'anècdota més divertida. I també en el que me quedo d'aquest treball és que no solament és el futbol el que impulsa aquest club i aquests clubs abans de que s'uniguessin, sinó és la voluntat de la gent gran de que els joves se quedessin al poble i crear una motivació per a que els joves se quedessin al poble. O sigui, el que tenien clar el Club Deportiu Vítem i el Remolins és que no volien que els seus joves se n'anessin a jugar al Tortosa, perquè llavors això significaria que se n'havien d'anar del poble. Llavors és tota la voluntat i totes les ganes que va posar la gent gran del poble per a que els joves se quedessin al poble i al barri. I en això és el que m'hi quedo, que el club no és solament futbol, té una part sentimental també. Ahà. Em deia també, Emma, que hi ha un torneig que és mític, que és el Mariano Toa, que es fa des de l'any 1973, conegut i estimat per tots, no? Sí. És, o sigui, és, té una base molt bonica, que és un jugador molt estimat. Desafortunadament va morir. I és també una manera molt bonica de recordar algú fent un torneig de la seva passió i cada any recordar-lo. Ahà. Hem de comentar també, fas menció també el teu llibre, de l'equip femení, del Remolins Vítem. Sí, això és un tema que m'ha estat perseguint tot el treball, perquè m'ha costat trobar informació sobre els equips femenins, i ja no solament dels equips femenins, sinó de moltes vegades a l'anar a fer les entrevistes o no les entrevistes, ja comentar a la gent de que ja estava fent un treball sobre futbol, de que me miressin encara de però te veus capaç de fer un treball sobre futbol? Home, doncs me veig igual de capaç que si ho fes sobre una altra cosa. Vull dir, també puc entendre de futbol, també puc ser una fanàtica del futbol. Això sí que ha sigut un fet bastant principal al meu treball, que la gent me mirés així com malament per fer un treball sobre futbol. I lo dels equips femenins, que bueno, ja ho sabem, és una vergonya que no se'ls tinguin en representació. Ahà. Quines conclusions finals vas traure, Emma? Perquè hi ha també un apartat de conclusions finals en aquest treball de recerca, en aquest llibre. Quines són les 3, 4 o les que em digues conclusions que vas treure després de publicar aquest llibre? Suposo que les conclusions que vaig traure en aquell moment i les que tinc ara són bastant diferents, perquè han passat 2 anys i he pogut estar reflexionant més sobre tot. Però crec que el que me quedo és en el que t'he dit antes de lo sentiment que hi ha tant del poble com del barri cap a aquest equip. És un equip que se va crear per a que els joves se quedessin al poble. I és un sentiment molt bonic que volgué que no se'n vagin els joves i crear aquesta motivació que va suposar que el poble se volqués en aquest equip. I després, bueno, pues lo dels equips femenins també és una conclusió que hi trac, que ho vaig veure i de primera mà que s'hauria de tindre més representació dels equips femenins i haurien de ser més importants al moment de crear clubs o de tindre'ls presents, almenys dins del club. Però bueno, el que me quedo és això, totes les experiències que me van explicar els entrevistats i totes, o sigui, els sentiments que me van transmetre sobre el que senten de l'equip, encara que potser faci 30 anys que no juguen, encara guarden un sentiment molt bonic sobre aquest equip. I és en això el que em quedo. I en algun moment del llibre, Emma, dius també un club serio, no? Que el Remolins Vítem sempre té fama d'un club serio, no? Que paga religiosament, no? Esta fama d'això, no? De club que en garanties, no? Que dona garanties. Sí, sí. Això és una cosa que em va deixar molt clara Emili, que porta 19 anys, i si no fos un equip serio, potser no hagués aguantat tants d'anys. Però és un equip que se volca en els seus jugadors, i tothom m'ho ha dit, que inclús en els mals moments, potser no podien pagar en diners, però pagaven en taronges, pagaven en dinars, pagaven en el que fos. I és això una cosa que tothom m'ha estat dient, que
És un equip serio que se volca molt en les seves plantilles i per a donar, o sigui, poder-los i donar el millor que puguem. Vos dius que Emili Descarrega te va impressionar especialment, no, Emma, perquè són molts anys i continua encara lligat a la disciplina del Remolins Bítem. Sí, i damunt és una persona que va estar a la presentació de Bítem i és una persona que per l'equip i pel poble sent moltes coses perquè, com explicava la seva entrevista i està al llibre, allí ha tret els seus millors amics, se va casar amb una xica de Remolins, o sigui que los Remolins Bítem no solament li ha donat felicitats dins del futbol, sinó que també li ha donat amics i família. I és una persona que vam estar moltes hores parlant i sempre ha estat predisposada a donar-me tot el que fos i ajudar-me en tot el que pogués en este equip, i la veritat li estic molt agraïda. I no és solament un bon jugador, perquè mos fa disfrutar molt als aficionats dins del camp, sinó que també fora del camp és una persona molt, molt bona, és molt bona persona i té un cor molt gran, la veritat. Dono fe que és un crac tant dins com fora del terreny de joc, Emma. Algo més referent al llibre, Emma, que mos haguéssim deixat de comentar, que t'agradaria comentar? No, la veritat és que crec que hem comentat els punts més importants, solament que la gent disfruti llegint-se'l i que ja està. És un llibre que també se crea per a intentar motivar altra gent per a escriure no solament sobre el poble de Bítem, sinó sobre els seus pobles, els seus equips de futbol, perquè jo he entrevistat a gent que té 90 anys i potser si mos esperem una mica més el seu testimoni i les seves experiències no estirien aquí, i o sigui, no mos han d'esperar a escriure la història i que quede escrit per a les futures generacions i per a poder ser una motivació per a les futures generacions. Emma, tornem a demanar al nostre realitzador que mos ensenyi el llibre. A Antonio, per favor, en quan pugues, un primer pla d'aquest llibre, aquest treball de recerca que ha tret, que va traure al seu moment, fa 2 anys el va començar a treballar Emma Ortiz Bel, este treball de recerca que finalment s'ha convertit en un llibre, un esportiu a Remolins Bítem, la il·lusió d'un poble, vaja, no nom complet d'Emma, i també en esta fotografia, Emma, que te vull preguntar qui són aquestes dues persones de la portada, perquè jo he fet les meves quinielles per a veure si les he encertat. Qui són aquestes dues persones de la portada? A veure, esta foto no està triada a l'atzar, ni està triada perquè sigui la millor foto que hi ha al llibre, però com este llibre va dedicat a mon iaio, el de pantalons blancs és mon tio iaio, que és el germà de mon iaio, i el de la samarreta de ratlles és mon iaio, a un partit que feien a festes de Bítem, que era solters contra casats, i el germà de mon iaio era el solter i mon iaio era el casat. I és una foto que quan la vaig veure, quan me la va enviar el germà de Montllà i Artur, me va encantar i vaig dir, esta és la foto que ha d'anar de portada a tot arreu. Perfecte, i així va ser. Emma, fa 2 anys ho diem, no?, feies este treball, ara centrada ja en els teus estudis de dret a Tarragona, no? Com van? Van bé. Bueno, aquí estic, que no he pogut fer l'entrevista presencialment perquè estic vivint aquí. Però bueno, sempre tots els caps de setmana baixo i a veure el Bítem sempre. Perfecte, doncs pues Emma, moltíssimes felicitats per este treball i moltíssima sort a la vida en el personal i en el professional. Una abraçada a tu i a la teva família també. Moltes gràcies. Bé, i en Emma Ortiz Bel acabem ja el temps afegit d'este dilluns, no sense abans recordar-vos, donar-vos les gràcies per la vostra atenció i recordar-vos que demà farem l'últim programa de l'any. Tindrem un programa, com sempre, de luxe, el poliesportiu a les 10 de la nit, en el repàs de tota l'actualitat poliesportiva ebrenca, i en 2 entrevistes també força interessants com cada setmana. Per una banda tindrem a David Morales, director tècnic i entrenador del Club Nàutic Amposta, i estarà també amb nosaltres Joan Llangostera, el primer tortosí que anirà al Dakar. Demà us explicarà tots els detalls. Hasta demà, que vagi molt bé.